És un acord molt important perquè pels escacs una de les finalitats és ampliar la base de les persones que poden apropar-se als escacs i, òbviament, l'acord amb l'Europa ens permet divulgar els escacs a tots els socis de l'Europa, que són molts, no? A banda de que és l'entitat gracienca esportiva de capçalera i un acord amb la primera entitat esportiva sempre és un goig i un honor. Pel centre significa que dues entitats històriques com el Club Esportiu Europa i el Centre Moral Instructiu signin un acord de col·laboració. Jo crec que està molt bé, personalment encara més, perquè he compartit molts anys, moltes vivències amb l'Europa a través del meu fill, del futbol base i de tot el temps que vaig estar col·laborant aquí. I a més signar-lo amb els Tres Peons, que és una entitat que viu al centre, encara és molt més important. El Club Esportiu Europa comparteix amb el Centre Moral Instructiu de Gràcia i el Club Tres Peons la necessitat i la importància de tenir implicació amb el districte i els seus barris, conèixer l'entorn i interrelacionar totes les persones que hi conviuen. El Club Esportiu Europa vol avançar amb la relació amb altres entitats i clubs del districte perquè Gràcia és única, és meravellosa i amb la cohesió i bona relació de les persones que la vivim encara ho serà més.